Si ja era greu el tracte que l'expresident de la Generalitat, Francesc Camps, el seu Consell i la directora general de Ferrocarrils van donar a les víctimes, la investigació revelada per El Mundo respecte a la manipulació de la Comissió d'Investigació Parlamentària sobre estos fets tan tràgics ho va confirmar. Experts contractats per Ferrocarrils van adoctrinar als tècnics que havien de comparèixer en aquesta comissió parlamentària. Le pregunten lo que le pregunten, su objetivo es transmitir que todo fue un accidente. Ixa era la directriu. Ixa comissió parlamentària es va tancar en fals, això és evident, ixa era la sensació que tenien les víctimes i és la sensació que ha tingut El Mundo després d'aquesta investigació exhaustiva. El Mundo no pararà d'investigar aquests fets fins que l'últim responsable ho pague amb una responsabilitat política i fins i tot penal.